Molt benvingut a aquest últim capítol de la primera temporada del canal de psiquiatria en català, Psiquiatru. El dedicarem a un tema que, degut al progressiu envelliment de la població, sona cada cop més per tots costats, les demències, o, amb el seu nom més correcte i una miqueta més tècnic, trastorns neurocognitius. Com passava amb les addiccions, és possible que coneguis el cas d'algun familiar, d'algun amic o d'algun familiar d'algun amic que hagi estat diagnosticat de demència i que probablement aquesta sigui Alzheimer. No obstant, el primer que hem de saber és que existeixen diversos tipus de demència, en funció dels processos fisiopatològics que porten a ella, de les àrees de servei que afecta de manera predominant i dels dèficits que provoca en conseqüència. Per tant, hi ha factors en comú que fan que aquestes demències s'assemblin entre elles i també hi ha factors diferencials que les doten de personalitat pròpia. Per això, dividirem aquest capítol en dues parts. Primer, veurem els dèficits que poden compartir i després veurem què tenen d'especial per separat. Una demència, en general, pot comportar fins a 6 grans tipus o famílies de dèficits. El primer i més conegut, i també propi de l'Alzheimer, és el dèficit en l'aprenentatge i la memòria. Quan apareix un deteriorament en aquest àmbit, és possible que la persona afectada, per exemple, rebi un nou producte, com un telèfon mòbil o encara més senzill, com una torradora, i mai acabi de memoritzar el mètode per utilitzar-lo, per la qual cosa s'acaba fent servir malament o fins i tot arraconant-lo i cobrint-se de pols. També pot ser difícil recordar sèries d'objectes, com per exemple el que s'ha de comprar al súper, perquè és comú que comencin a fer servir llistes que els ajudin a saber què han de comprar. Anant cap a casos més greus, pot ser que la persona afectada s'oblidi del que s'està parlant en una conversa, per la qual cosa pot semblar desorientada o inadequada. I sí, moltes persones grans que sembla que es repeteixen sense parar estan afectades per aquest tipus de dèficit. Portant-ho a l'extrem, ens trobem en aquells casos en els quals un s'oblida de les persones que ha conegut tota la vida, com passa a la famosa pel·lícula El diari de Noah. El segon dèficit és el que afecta la funció executiva, que es caracteritza per la impossibilitat de simular diferents situacions a nivell mental. Això pot provocar que sigui difícil valorar diferents opcions quan s'ha de prendre una decisió o que sigui difícil ordenar els passos a seguir, per exemple, quan fem una recepta de cuina. El resultat és que la persona pot semblar maldestra i indecisa. El tercer dèficit és el que afecta a l'atenció complexa, que es caracteritza per la dificultat de dividir la nostra atenció en seccions petites, és a dir, focalitzar en les parts que ens ajuden a funcionar com un tot, de manera integrada. Per exemple, conduir i parlar al mateix temps o decidir en quin moment creuem el pas de peatons mentre agafem de la mà el nostre net. Això últim pot ser important en el cas dels nostres avis. Això pot fer semblar a la persona afectada una mica despistada. El quart dèficit és el que afecta el reconeixement i el funcionament social. I inclou algunes altres alteracions que poden ser una mica diferents entre elles. Algunes són, per exemple, no comportar-se adequadament en les reunions o trobades familiars, aixecar la veu o canviar molt bruscament de tema. També pot representar no respectar les normes socials mínimes, com per exemple no mantenir la cua del supermercat, anar vestit de manera acceptable o simplement anar vestit, o ser discret quan és necessari, evitant posar a altres persones en compromisos. El dèficit en el funcionament social també pot anar associat a una dificultat a l'hora d'interpretar les emocions, els pensaments o els estats mentals de les altres persones, com hem vist que passava en l'autisme. Aquest dèficit en concret pot fer semblar a la persona afectada, a vegades, maleducada o inoportuna. El cinquè dèficit és el que afecta a la capacitat de comunicació o al llenguatge. Aquest fa acte de presència quan la persona afectada disminueix la quantitat o la qualitat del seu discurs, per la dificultat a l'hora de trobar paraules o de fer servir la gramàtica de manera correcta. Això pot anar des d'economitzar paraules i estar-se més temps en silenci a parlar de manera massa general o errònia, com per exemple referir-se a això com ja saps, aquella cosa allargada, o a això com ja saps, aquella cosa blanca. Aquest dèficit pot fer semblar a la persona afectada poc interessada en els demés o en alguns temes de conversa. Per últim, el sisè dèficit és el que impacta sobre les habilitats perceptives o motores. Les primeres impliquen no saber percebre o reconèixer correctament alguns objectes o alguns llocs. Això, per exemple, pot portar a no reconèixer si la roba és pròpia o és d'una altra persona, o a perdre's en el carrer on s'ha viscut tota la vida. També impliquen certes dificultats a l'hora d'interpretar els gestos o les expressions de les altres persones, fet que encara pot empitjorar més el dèficit en el funcionament social, que ja hem vist que estava tocat de base. Finalment, la psicomotricitat també pot estar afectada. Això pot voler dir des de caminar una mica pitjor a no saber obrir una botella de vi. Així, ja veus de quines maneres pot afectar una demència a les habilitats i els coneixements d'una persona.
Però hem dit que hi ha diversos tipus de demència i encara que la seva fase final s'assemblin molt, al principi poden comportar-se de maneres molt diferents. Per poder distingir-les el més aviat possible, es poden realitzar una sèrie de proves complementàries. Una de les més importants és l'avaluació neuropsicològica, en la qual un neuropsicòleg, és a dir, un psicòleg especialitzat en l'avaluació dels dèficits cognitius, estudia i detalla els tipus de dèficit, la seva intensitat i la seva afectació a la vida diària per orientar el diagnòstic. També s'utilitzen proves de tipus biològic, com les proves de neuroimatge, que ens diran quines àrees del cervell estan més atrofiades o quines tenen un metabolisme més alentit. Les analítiques de sang també són molt útils per ajudar-nos a descartar factors que poden confondre's amb les demències habituals, com per exemple les intoxicacions, alguns problemes metabòlics com el dèficit de vitamina B12 o d'hormones tiroidees, o fins i tot algunes infeccions com la sífilis o el VIH. Passem ara a veure els diferents tipus de demència. La més coneguda i freqüent és la malaltia d'Alzheimer. En aquesta, el problema recau en una o diverses alteracions genètiques, com per exemple la mutació en el gen de la proteïna precursora de l'amiloide, la presenilina 1 i 2 o l'apolipoproteïna E. Aquestes mutacions fan que les nostres neurones no siguin capaces d'eliminar unes molècules anomenades pèptid beta-amiloide i proteïna tau, que en conseqüència s'aniran acumulant i agregant. Aquestes molècules són tòxiques i provoquen la mort de les neurones i de la resta de cèl·lules del seu voltant, perquè el cervell, i en especial els lòbuls parietals i els hipocamps, es van atrofiant i fent petits. La conseqüència clínica és sobretot el dèficit en l'aprenentatge i la memòria, tot i que a poc es va acompanyant de la resta de tipus que hem vist. Mentre que en aquesta demència les persones es mostren caòtiques però generalment tranquil·les, en altres passa exactament el contrari. Un altre trastorn neurocognitiu força conegut és la demència per cossos de Lewy. Aquesta es caracteritza per una tríada de símptomes. En primer lloc, les al·lucinacions visuals i els deliris. És típic el cas, per exemple, de les persones afectades que veuen animals i fins i tot persones a casa seva, fet que es pot provocar molta por i ansietat. En segon lloc, tenim les fluctuacions en el nivell de vigília i l'atenció. Això pot portar a que la persona passi ràpidament i en múltiples ocasions d'un estat de son profund o de confusió a un estat d'activació i excitació. I en tercer i últim lloc trobem les alteracions motores. Aquestes poden semblar-se bastant a les que trobem ja a la malaltia del Parkinson, com per exemple un alentiment generalitzat dels moviments, una rigidesa muscular o una marxa indecisa o dificultosa. En canvi, l'àmbit de la memòria pot estar força més conservat que en altres demències, almenys en les primeres fases de la malaltia. El tercer trastorn neurocognitiu a comentar avui és la demència frontotemporal o la malaltia de Pick. El més definitori d'aquesta demència és un canvi de conducta a lo bèstia i que ve donat normalment per una afectació predominant del lòbul frontal. Les conseqüències poden bascular entre dos extrems. Per una part, la desinhibició total, quelcom que a vegades es diu desfrontalització. En aquest cas, la persona afectada es mostra totalment inadequada en un pla social. Passa a comportar-se de manera infantil, capriciosa, sense modals i molts cops de manera hipersexual. Passa a ser difícil de controlar i pot posar-se en risc contínuament. L'altre extrem és l'apatia absoluta. El pacient es tanca en si mateix i sembla que desaparegui l'espurna, l'humor i fins i tot les emocions. L'últim trastorn neurocognitiu a comentar avui és la demència vascular. Aquesta es produeix a causa d'infarts repetits, ja siguin grans o petits, i que es poden veure en proves de neuroimatge. Apareix sobretot en persones obeses, fumadores, amb hipertensió arterial o amb el colesterol alt, és a dir, aquelles que acumulen una sèrie de factors de risc cardiovasculars. Aquests infarts ocasionen sobretot dèficits en l'atenció complexa o la funció executiva i, en canvi, deixen bastant intacte l'aprenentatge, la memòria i el funcionament social. I fins aquí la nostra primera temporada de Psiquiató. Espero que aquestes 4 pinzellades sobre psiquiatria i trastorns mentals t'hagin aportat una miqueta de coneixement, algunes preguntes i, sobretot, molt d'interès en aquest tema, que, sens dubte, aguantaria una infinitat de capítols i és molt més extens. I per últim cop, davant de qualsevol pregunta, comentari o suggerència, no ho dubtis. Escriu-me aquí sota i intentaré contestar-te el més aviat possible. Espero tornar-te a veure aviat. Fins la propera!